La vaga d'avui, que és el primer dia que iniciem la vaga, aquesta continuada, la fem de 12 hores. Demà no farem vaga, demà passat tornarem a fer una vaga de 4 hores i així seguidament 4 hores més, 4 hores més i 12, que acabarem el dimarts. La vaga acabarà en principi el dia 20, que és el dia que s'obre la taula de negociació per l'article 41. Si és que abans no es trenca aquesta dinàmica, perquè nosaltres estem reclamant tornar a la taula de negociació i tornar al conveni. Si això passés, s'interromperien les vagues. La vaga d'avui ha estat seguida per al voltant d'un 90% de la plantilla. A les instal·lacions de TV3 molts despatxos estan tancats i buits i només hi havia la gent del comitè que més o menys anava fent el seguiment de la vaga, però per nosaltres ens està anant molt bé. Quan diners s'embutxacarà privatitzant la ràdio i TV3. Nosaltres estem demanant senzillament el nostre conveni, tornar a sentar-se a negociar, com se fan totes les empreses civilitzades del món. Seria la primera, en aquest cas i pública, que a part se salta un acord que va fer el mateix a Convergència amb altres sectors de prolongar, mentre hi hagin unes negociacions, la proactivitat del seu conveni. Llavors, considerem que és un abús directament a les seves mateixes empreses. Volem seguir negociant conveni, no volem la privatització encoberta que s'està efectuant. I a part, els treballadors de Televisió de Catalunya i de Catalunya Ràdio ja han perdut un 35% de poder adquisitiu, de poder salarial. Jo crec que hi ha altres sectors i ben administrat no cal fer aquestes punyeteres retallades.